Doncs Llagostí de Vinaròs, en aquesta història, després dels marès, té una importància cabdal perquè és un element que lliga els diferents personatges que apareixen a la història. És un producte molt típic que s'aconsegueix a la mar, buscant a la mar, i els personatges es veuran sempre atrapats per aquesta atracció per la mar. El llagostí serà l'element que lligarà diversos elements del llibret, com podria ser la cuina, com podria ser la tasca de pescar, que és una tasca tradicional molt important de les nostres comarques, i a més també té una relació entre els personatges relacionats amb una història d'amor que el lector podrà descobrir si llegeix el llibre. Mariana la Forastera és un personatge misteriós. De fet, si hem de fer un paral·lelisme, podríem dir que és un poc com la mar. És una dona que apareix i desapareix, com la mar, que ve i se'n retira, i que a més té una història que no acaba d'explicar i que els personatges hauran de descobrir. És una dona que entra en una comarca tradicional i interrelaciona amb els personatges que participen de la història, i ella desencadenarà una història d'amor, de passió i de cuina que els personatges d'aquest llibre podran disfrutar.